Bon dia. Nosaltres som un grup de recerca de la Universitat Oberta de Catalunya, som QIMO. El nostre objecte de recerca és la gestió estratègica de la informació i del coneixement a les organitzacions. Des d'aquest punt de vista és el que hem utilitzat per fer l'estudi de la transparència. El back office vol dir com s'està fent la transparència des de dins, des de les institucions, des de les administracions públiques. Per on ha passat? Som un grup interdisciplinar i hem integrat en aquesta recerca a membres de la Generalitat de Catalunya, concretament de la Subdirecció General d'Arxius i del CTETI. Ens han donat el seu suport des del punt de vista de l'òptica, no de recerca, sinó de la pràctica i del dia a dia. Creiem que és una col·laboració que ha estat molt productiva perquè ens ha permès d'alguna manera dirigir la recerca no només des del punt de vista teòric, pràctic de la disciplina, sinó també des del punt de vista de l'aplicació. Bé, a l'estudi partíem d'un context molt clar, la Llei de Transparència de Catalunya, on hi havia una sèrie d'articles que es marcaven les pautes de com es feia això de la transparència. Parlava de que la transparència s'havia de basar en un sistema d'informació i de coneixement que a més tenia que estar molt clarament fonamentat en els sistemes de gestió de documents, d'informació i de dades perquè els ciutadans poguessin accedir a la informació i una informació fiable i fàcilment localitzable. També la mateixa llei parla que les organitzacions, les administracions, tots els objectes que estan obligats, tenien que fer aplicar una sèrie de mesures organitzatives i de funcionament perquè la ciutadania i tothom pogués localitzar fàcilment la informació. I per últim deia que tot se tenia que publicar en uns formats lliures i reutilitzables perquè la llei de reutilització, que aquesta és a banda de la llei de transparència, ens està dient que fomenta riquesa, fomenta desenvolupament econòmic en els territoris. Però a més tenim un context de contenció pressupostària, és a dir, tot això s'havia de fer, a més de tot el que s'estava fent, a cost zero. Això implicava que havia de prioritzar algunes accions i hi ha una sèrie d'implicacions en la implantació de la llei i en tot el que hem vist prèviament de sistemes d'informació, d'implantar sistemes de gestió de documents, etc. També hi havia un context de corrupció. La llei de transparència es va agafar com que teníem que publicar per demostrar que som transparents. Tota la resta de coses, tots els fonaments de la transparència, tot aquest back office es va veure ressentit. I per últim, les administracions públiques, a cost zero, també tenien que implantar una sèrie de lleis, sobretot la llei 39/2015 de procediment administratiu, que obligava a impulsar encara molt més el que s'havia fet l'administració electrònica, documents electrònics, formats reutilitzables, interoperabilitat entre les administracions públiques, etc. En aquest context, les administracions quan entraven a la llei doncs veien tot el que tenien que fer, tot molt detallat. L'article 5, l'article 6, la llei la podeu descarregar i mirar, article 19, article 65, tot detallat, tot el que se tenia que fer, qualitat dels serveis, la informació tenia que servir per la presa de decisions, mecanismes i instruments per interrelacionar-se amb els ciutadans, tot això cost zero. I les disposicions addicionals amb adaptacions organitzatives i de funcionament. Els objectius eren, tenint en compte tot aquest context, amb el projecte volíem veure com s'estaven fent els sistemes de gestió de documents, quines eren les pràctiques i els processos que s'estaven definint per complir la llei, per publicar informació de qualitat, quins eren els riscos que s'estaven veient si no s'estaven fent una sèrie de coses, quins eren els indicadors de qualitat de les dades que la llei diu que s'han de posar, quina era la relació amb el sector infomediari, és a dir, amb totes aquelles empreses que estaven desenvolupant el seu objecte de negoci gràcies als formats reutilitzables i també volíem veure quines eren les bones pràctiques internacionals.
Les preguntes de recerca eren com s'estava implantant la llei, com s'estava mesurant, ho estaven fent les administracions i si hi havia algun marge de millora. A la literatura hi havia antecedents de portals i d'accessibilitat, com s'estan fent els portals de la transparència, com es podien accedir, quina documentació sobretot s'està molt estudiant, quina documentació s'estava publicant, perquè això donava pistes a si la llei era transparent, si la llei no, si l'administració era transparent o no, i com s'estaven organitzant, doncs no trobàvem antecedents. Això ens va animar a iniciar l'estudi. La metodologia. Tenint en compte que, no, que partíem de zero perquè no sabíem com orientar molt bé l'estudi, vam partir de la base que era un estudi exploratori i ens teníem que basar en metodologia qualitativa, sobretot entrevistes en profunditat, per començar a fer el mapa de què hi ha, què s'està fent. De tots els actors que participen en la transparència, ens vam centrar estrictament en la Generalitat de Catalunya i amb els ajuntaments, perquè són els que tenien un contacte més directe amb la ciutadania. Vam seleccionar 25 departaments de la Generalitat i dels ajuntaments, a la fase de les entrevistes, vam seleccionar 51 amb el criteri de capitals de comarca i dos ajuntaments per província inferiors amb població de 10.000 habitants. Les dades les vam recollir primer analitzant totes les fonts documentals, els informes, els plans estratègics que anaven publicant ajuntaments i Generalitat, entrevistes i per últim les enquestes, ja per acabar de corroborar una sèrie d'aspectes que havíem detectat en la primera fase en les entrevistes, en el qual vam tenir una taxa de resposta, que ja veieu aquí, que no va ser molt elevada. En l'anàlisi de tota aquesta informació vam integrar les dades que vam obtenir amb l'anàlisi documental, a l'anàlisi del discurs de les entrevistes i l'anàlisi estadístic. Els resultats, titulars, estadístiques i tot, doncs en la memòria està tot molt, molt detallat. Com s'està implantant la llei de transparència a Catalunya? Doncs com es pot? A diferents velocitats, però amb molta voluntat, sobretot els ajuntaments més petits amb voluntat d'implantar la llei realment estan fent uns esforços titànics, perquè són els que són, però entenen que estan al servei de la ciutadania i el poden fer. No és generalitzat, però sí que s'ha detectat d'una manera molt significativa. S'estan organitzant les tasques una mica de manera informal, no hi ha processos i procediments establerts. D'alguna manera, tothom sap qui fa què i com, doncs com es pot. Hi ha sistemes d'informació? Sí, fragmentats. Això el que fa és que hi hagin illes informacionals que afecti d'alguna manera a la qualitat de la informació que s'està publicant. Sistemes de gestió documental en els ajuntaments grans sí que s'estan implantant, però encara és una de les grans carències que s'han detectat. Això implica que el portal de la transparència funciona manualment. Això fa que encara redundi en moltes més càrregues de feina que si s'automatitzés tot. I falten referents i fonts d'informació. Els van buscant mitjançant xarxes informals, amb trucades, però realment hi ha com una desorientació, reclamen guies, reclamen instruments de seguiment. I com es mesura? Hi ha indicadors externs, InfoParticipa, Transparència Internacional, però no hi ha, indicadors propis. Aquests indicadors, a més, només valoren què es publica i com es pot accedir des de la ciutadania, però no són indicadors que diguin com s'està fent la feina, com s'està fent tot l'esforç per estar publicant. Sí que s'estan implantant en alguns ajuntaments una sèrie de sistemes de gestió que permeten valorar tot això, tanmateix són encara molt, molt pocs. Hi ha marge de millora? Sí, ja ho he anat dient. Falta reglamentació, falta guies, falta formació. No es publica d'una manera generalitzada dades en obert, per tant, la indústria de la reutilització
està molt perjudicada. Falten indicadors de back office de qualitat de les dades, és una de les línies del treball en les que es podia seguir treballant. La cultura organitzativa s'ha de millorar, encara hi ha molts recels, i falta sistemes d'informació automatitzats. I ja acabo. Les conclusions, l'última seria aquests canvis organitzatius que fan falta perquè tota aquesta maquinària es posi en marxa. No només més recurs, l'altre dia la comissionada de la Transparència a Catalunya en el congrés que va haver-hi de Transparència a Madrid deia que la transparència cost zero no es pot fer perquè aquest cost zero implica que encara té la corrupció és un cost, i en aquest sentit és no només més inversions, sinó també canvis organitzatius, més col·laboració entre diferents departaments, impulsar molt més la coordinació entre sistemes informàtics i els sistemes de gestió documental dins de l'organització, i l'explotació que es pot fer de tot aquest esforç són la informació i les dades que l'organització, que les administracions van tenint, que poden repercutir amb el disseny de polítiques de desenvolupament del territori, amb el que dins de la nostra disciplina s'anomena la intel·ligència territorial. Gràcies. Moltes gràcies.